Soc la Rosa Cruells, visc aquí a Centelles i aquest és el meu estudi que estic pintant, que estic fent coses de pintura. Aquest és un espai molt nou i crec que de moment m'estic coneixent una mica en aquest espai. I el disc teu és la primera cosa que pinto en aquest espai i estic molt contenta. Doncs aquests quadres d'aquí són quadres que formaran part del disc de Tel·lúria i cada quadre correspon a una de les cançons i ja està. I els he fet així, com inspirant-me molt amb el que tu m'has explicat de cada cançó, portant-me'n molt també al meu terreny per també intentar buscar alguna que sigués molt personal alhora i ha donat la casualitat que també hem connectat molt en aquest espai, no? T'agraden? M'encanta. Estic enamorada. Doncs per mi Tel·lúria és com... D'alguna manera és algo molt terrenal i alhora és algo com universal, no? Llavors per mi és com l'energia aquesta que es crea entre la Terra i que formes part d'algo molt gran, no? Com l'univers. És estar arrelat i formar part de tot el conjunt del cosmos. Crec que és una paraula o com una peça clau que d'alguna manera em fa com que ens unim, no? Em dóna la sensació que llegint les teves lletres i llegint les explicacions que em fas totes les lletres i això, entenc molt bé el teu món i alhora se'm fa molt natural en el meu món i crec que aquest món és un món tel·lúric, no? Llavors, no m'és complicat en el sentit de que si t'agraden, si no t'agraden, doncs ho he fet fatal, però crec que em fa la sensació que entenem com de la mateixa manera aquesta manera de mirar les coses, no? En aquest sentit més pictòric. El que normalment faig és agafar, doncs en el teu cas, una de les teves cançons, escoltar-me-la molt, llavors llegir-me molt bé la lletra, molt bé l'explicació que tu em fas del que significa per tu aquella cançó, i llavors durant 3, 4 hores, o 5 hores, o tot un dia, estic com donant-li voltes a veure de quina manera... Normalment sempre penso de quina manera ho puc relacionar científicament. És una de les coses que em passa molt quan pinto, que sempre intento buscar una part científica al que estic fent, no? I llavors començar a imaginar al cap com seria el quadre, quins colors tindria, quins traços crec que hi quedarien bé, de quina manera estaria compensat amb els colors i amb les formes. I llavors normalment no faig mai esbossos perquè si faig un esbós és com que em perd força llavors quan torno a fer el que és real. Sí. Soy de primeres tomes, sí. Però normalment abans de començar a pintar és com que el tinc molt clar i em motivo com màxim i quan estic pintant és com que ja tinc bastant clar què vaig a fer. I llavors sí que quan ja tinc molt clar en el cap què vaig a fer, llavors sí que em puc ficar música, si no, no em concentro. Hi ha alguns que m'agraden perquè formalment m'agraden molt, altres perquè m'agraden molt conceptualment, altres energèticament. I el de tot acaba i tot comença també me'l sento molt meu, llavors m'ha anat molt bé fer aquest quadre també. O sigui que, de fet m'està anant molt bé pintar tot aquest disc, sí. De que m'expliques coses o que estàs cantant coses que jo puc haver sentit o puc estar sentint. Tu tens la teva història, tinc la meva, però igual al rerefons pot ser comú, no? I és guai perquè és ficar-li com tu paraules i música a una de les teves experiències que jo potser no ho sé explicar tan bé musicalment i amb lletra, però em va bé poder-ho pintar, saps? Guapi.